caminant per aquí, per aquests camps de darrere Hostafrancs, aquí al riu Sió, allà al poble, darrere aquests arbres, el turonet de la Pleta darrere d'aquest turó, al cementiri. I bé, fa un any o dos, també que algun dia d'aquests mentre caminava, sé que pensava, ostres, m'agradaria obrir un canal de YouTube i penjar coses d'aquestes que faig, però en plan de compartir el que és la terra, no? Les coses que hi ha aquí i algunes reflexions. I sé que vaig pensar, ostres, i estaria superbé que arribés a molta gent, perquè ho faria en català, evidentment, perquè és que no tinc cap necessitat de fer-ho en castellà per tindre més seguidors, no. En el meu cas, m'importa molt poc tenir seguidors o no, en qualsevol de les xarxes en les que estic. És la gent que realment li agrada el que poses i ja està, no? Però és que penso que és molt important escriure o compartir a totes les xarxes en català. Evidentment, qui vulgui, clar, qui ho vol fer en castellà o en anglès o amb l'idioma que vulgui, té tot el dret. Però em refereixo a que persones catalanes amb el català com a llengua materna, que se senten catalanes i que realment en el seu dia a dia la vida deu ser en català majoritàriament. No entenc per què a xarxes ho posen tot en castellà. És que jo al·lucino. Sí, he dit no ho entenc. Sí que ho entenc, perquè és normal que vulguin arribar. Això ho entenc perfectament, la veritat. Volen arribar a més seguidors, pel motiu que sigui, tant si és per motiu econòmic com si és per motiu de que volen compartir i arribar a més gent, fins i tot amb un caire altruista, per dir, volem arribar a més gent, de manera que el que compartim doncs sigui bo per més gent. Ho entenc perfectament. És que el mercat hispano és enorme. Espanya, Sud-amèrica, és enorme. I és molt actiu i molt ric. Però no trobo normal jo. Bé, a mi no se m'acudiria. Però, clar, també, fins i tot, si tingués la necessitat de guanyar més diners i vegués que fent-ho en castellà puc guanyar diners, potser m'ho plantejaria. Dic, potser m'ho plantejaria perquè, evidentment, no pots dir mai d'aquesta aigua no en beuré. Però penso que estic convençuda que em deixaria portar pel meu ideal, pels meus principis de dir no, jo faig contingut en català. Qui vulgui, doncs, que em miri i qui no. Bé, potser ho faig, no sé, més que segurament serà un canal amb poquíssims seguidors, però ja us dic que això no em preocupa gens. Però hem de reivindicar els nostres valors. Hem de tindre uns valors i reivindicar-los. I hem de viure d'acord amb els nostres valors, si no, la vida no té sentit.